Bé, quan vulguis, Martin, ja pots començar amb la presentació. Ok. Hola, em dic Martin i soc nord-americà. Vaig néixer a Houston el 2 de juny de 1983. Això és Houston, a Texas, i això és un mapa de la ciutat. Houston és la quarta ciutat més gran dels Estats Units. La ciutat mateixa té prop de 2 milions d'habitants, però la zona urbana en té gairebé 6 milions. La ciutat no és gaire maca, fa un calor horrible i no hi ha gaires coses per als turistes, però té algunes coses interessants. Houston té 3 centres importants i en cada un hi ha un grup de gratacels. Hi ha el downtown, el centre mèdic de Texas i la galeria. El downtown, això és downtown, és el centre econòmic de la ciutat. El centre mèdic de Texas, això és downtown a la nit. El centre mèdic de Texas és el centre mèdic més gran al món, ja que té 50 institucions mèdiques diferents. Això és el centre mèdic i en el fons downtown. Això és Methodist Hospital, l'hospital on vaig néixer. I també hi ha la galeria, que és un districte comercial que té un dels centres comercials més grans dels Estats Units. Això és el centre comercial a Natal. I això és Waterwall Park, o el parc del mur d'aigua. No és un monument, és simplement una cosa maca. Quan tenia 18 anys em vaig traslladar de Houston a St. Louis, 1.300 quilòmetres per anar a la universitat. St. Louis és més petita que Houston, ja que la zona urbana té uns 3 milions de persones. El monument més famós de St. Louis és aquest arc. Aquest arc és un monument que commemora l'expansió territorial dels Estats Units. La meva universitat es diu Washington University. Sembla un castell. Mentre estudiava a la Universitat Americana, vaig passar un semestre a la Universitat Autònoma de Madrid. Em va agradar molt i per això hi vaig tornar després d'acabar la carrera. Vaig treballar com a professor d'anglès i això és molt a prop de casa meva, a Madrid. Després em vaig traslladar de Madrid a North Carolina, Carolina del Nord, a prop d'aquesta ciutat Raleigh. La meva ciutat es diu Durham, és encara més petita que St. Louis, té 200.000 habitants, i la meva universitat es diu Duke University, és famosa per la seva arquitectura gòtica falsa. La universitat és dels anys 30, però sembla més vella. Això és l'edifici de llengües on jo estudio. I al principi Durham no m'agradava gaire perquè era la ciutat més petita on havia viscut. Però al llarg dels anys em he acostumat. L'any que ve acabaré el doctorat i no sé on viuré. Espero que no sigui una ciutat encara més petita que Durham. Un plat típic tant de Texas com de Carolina del Nord és la barbacoa. La barbacoa és bàsicament carn cuita a foc, però als Estats Units hi ha molts tipus diferents. A North Carolina la barbacoa és sempre pulled pork, o sigui carn de porc esquinçada. Es serveix amb una salsa feta de vinagre i espècies. En canvi, a Texas la carn principal és la vedella, encara que es mengi també la carn de porc. El pit de la vedella, el brisket, és molt comú. La barbacoa texana té influències de moltes cuines, com la dels immigrants alemanys i txecs,
l'afroamericana i la cuina dels americans natius. Puc dir amb certesa que la nostra barbacoa texana és millor que la de Carolina del Nord. Molt bé, Martín, moltes gràcies.